Hola, bon dia. El meu nom és Teresa Canet. Soc professora titular del Departament de Direcció d'Empreses de la Universitat de València i, juntament amb els meus companys, el professor Francisco Balbastre i la professora Anna Redondo i amb altres professors vinculats al grau de Relacions Laborals i Recursos Humans, formem part del de projecte d'innovació educativa InnovaGen. Aquest projecte, per eh, pretén o intenta la incorporació de la perspectiva de gènere als estudis de grau de relacions laborals i recursos humans. En aquest sentit, eh, per a iniciar aquest projecte ens fèiem la pregunta de què pot aportar la incorporació de la perspectiva de gènere als estudis de relacions laborals i recursos humans des de la pràctica docent del dia a dia, però sempre en el marc de la direcció d'empreses. Així nosaltres impartim o tenim en, en aquest grau eh, diferents assignatures, com es pot veure, introducció al funcionament de l'empresa, la direcció a l'empresa, estructura de l'organització, direcció de qualitat i recursos humans, en els que els professors involucrats en el projecte participem. I la idea és veure què coses podien fer per a incorporar aquesta perspectiva de gènere. En aquest sentit, el que fem és analitzar el rol de gènere en els processos de presa de decisió a l'empresa, la incorporació de la dona als equips directius del teixit empresarial valencià i, en particular, el que incorporarem són moltes vegades xerrades de professionals en el marc de les activitats complementàries que proposa el grau, analitzar com la perspectiva de gènere està present a la cultura i l'ètica de les organitzacions, analitzar les pràctiques de recursos humans com la remuneració i l'avaluació del rendiment des d'una perspectiva de gènere, estudiant si la percepció d'aquestes pràctiques és la mateixa entre homes i dones, analitzar la importància de la conciliació de la vida laboral i familiar des dels dos gèneres també, com afecta la perspectiva de gènere a la forma de treball i, per últim, tenim com a intenció en totes aquestes assignatures donar a conèixer les principals associacions d'empresàries i professionals valencianes, òbviament utilitzant també un llenguatge inclusiu. Des d'aquesta perspectiva, un poc el nostre interès global és conscienciar als alumnes de eh, la necessitat d'adoptar un pensament crític des del punt de vista del rol de gènere i evitar la ceguera de gènere en la seua posterior pràctica professional, eh, professional tenint les capacitats necessàries o donant-los les capacitats necessàries per a enfrontar-se a aquests problemes. Esperem que la informació que vos hem facilitat siga del vostre interès i moltes gràcies per la vostra atenció.